L'Illa Desconeguda és com s'anomena l'obra de teatre que va portar la companyia Marqueligne, un espectacle d'emocions basat en l'obra de José Saramago, on la companyia aposta per la reivindicació dels nostres somnis. Una versió gestual i molt visual on la protagonista de l'obra demana un vaixell a una reina per navegar fins a l'illa desconeguda. Un vaixell? Per què? Per buscar l'illa desconeguda. La protagonista durant el viatge coneix el vaixell de la reina, que decideix seguir-la durant la seva aventura. Tot plegat, els tres personatges van viatjar per mars desconeguts, van navegar per oceans, on van travessar tempestes per arribar a la illa desconeguda. Amb aquesta obra de teatre queda patent l'existència d'un dret fonamental, el dret individual a somiar.